Cal que el professorat siguem molt conscients del nostre paper transcendental per fidelitzar les famílies al centre escolar i per la seva satisfacció a través de les entrevistes amb el tutor o amb la tutora. Fixeu-vos que en aquesta sèrie de posts últims no estic comentant aspectes pedagògics o educatius de les entrevistes. Segurament que a poc que cerquem trobarem molt material on trobar la informació oportuna. A més, dependrà de les característiques de la vostra escola i dels vostres plantejaments educatius. Jo m'estic centrant més bé en els aspectes formals que configuren una entrevista satisfactòria i transporto allò que se sol aconsellar a la gent que es dedica a les vendes o a l'atenció al públic en les empreses de serveis. Per fer les coses bé és important començar bé. Us sona aquella famosa frase «Només hi ha una oportunitat per donar una bona primera impressió». En la manera com ens presentem inicialment, també en l'aspecte visual. En la primera tutoria, la primera reunió amb els pares d'un alumne, condicionem el resultat de la reunió. No podem, doncs, improvisar aquests primers segons a veure què passa. No, ens cal portar-los preparats. Esforçar-s'hi no és ser fals si s'està pensant en el bé dels altres. Us dic els 10 manaments, les 10 coses per tenir en compte en l'inici d'una conversa amb pares i mares? Vinga, som-hi. Primer, abans de la reunió, informa't bé, tan bé com sigui possible, sobre els pares, l'edat, estudis, procedència, sobre les seves actituds, la predisposició a escoltar, l'acceptació dels errors. Això ho faràs sobretot a través del tutor i dels professors del curs anterior, oi? Però és important evitar que les seves opinions et creïn prejudicis, que esdevinguin profecies autocomplertes. Quan la informació que has rebut és principalment negativa, dona'ls, si més no, l'oportunitat de contradir-la. I si és positiva, vigila que això no et dugui a no preparar l'entrevista com convindria. Les entrevistes més difícils, les que necessiten més reflexió per part del professorat, són les d'alumnes excel·lents. Per descomptat, també obtindràs tota la informació que com a tutora o com a tutor has de tenir sobre l'alumne, les qualificacions, observacions dels altres professors o sobre els fets que hagin pogut haver succeït. Quan no tinguis alguna informació rellevant, ho has de manifestar sense intentar dissimular-ho. Segon, sigues puntual. És difícil crear un clima amable amb algú a qui hem fet perdre la paciència. Allargar-los l'espera només servirà per augmentar la seva impaciència i si hi ha descontent, per fer més gran la pilota. Si veus difícil complir aquesta norma bàsica, canvia l'hora de l'entrevista amb prou antelació. I arribar d'una situació en què no puguis atendre'ls a l'hora prevista, per exemple perquè et trobes reunit amb una altra família i la cosa s'allarga, almenys surt un moment a demanar disculpes i intenta escurçar els terminis per estar novament amb ells de seguida. Tercer, presenta't amb correcció, elegància, seguretat, confiança. Que et vegin amb la convicció que ho passaràs bé amb ells i que tot anirà molt bé. I tingues cura de les normes elementals de cedir el pas, oferir seure, perquè el primer impacte és molt important. La teva salutació no pot ser més familiar del que correspon al lloc i al moment, però sempre tan càlida com sigui possible. Som els educadors dels seus fills. En principi, hem de comptar que ens aprecien per això. Quart, la manera més fàcil d'encertar-la és somriure. Mostra un somriure franc i natural. És molt poderós, fins i tot et fa més jove i el rostre més vell. Es nota el somriure real, perquè es fa també amb els ulls, no només amb la boca. Afirma Arturo Gómez Quijano, amb humor, que hauríem de somriure fins i tot quan parlem per telèfon. Cinquè, en el moment de començar la conversa, fes un esforç d'empatia. Imagina't que ets tu el pare o la mare de l'alumne. Quina visió tindries de la situació? Què sentiries? Com voldries ser tractat pel tutor o per la tutora? Com t'agradaria que s'acabés l'entrevista? I actua en conseqüència. Sisè, mira la cara. Una vegada em va visitar un traumatòleg que només va alçar la vista de l'ordinador per mirar la ressonància. És molt desagradable. Et sents ignorat. Sense creuament de mirades, no hi ha connexió. Mirar la cara no vol dir quedar-se escrutant fixament els ulls. Si en algun moment et sents incòmode i et costa mirar per timidesa o perquè la situació s'està posant tensa, fes el següent. Mira a l'entrecella.
La persona a qui mires no percep cap diferència i a tu et serà més fàcil mantenir la mirada. 7è. Abans d'entrar en matèria, escalfa motors. Cal situar-se en un bon marc de conversa per no picar ferro fred. I millor que no sigui parlant del temps. Una bona manera de començar és explicar una anècdota sobre el fill o sobre la filla que els resulti grata als pares. O, per exemple, preguntar el resultat d'una activitat professional de la qual n'hem tingut coneixement, l'estat del nadó nascut no fa gaire temps, felicitar-los per un aniversari familiar que ens ha comentat la filla, etc. 8è. Comença per una idea positiva sempre que puguis, i en la majoria de casos n'hi haurà. No tenim alumnes que ho facin tot absolutament malament. Si no sabem veure res de positiu, és que som part del problema. Encara que estiguem a punt d'expulsar-lo de l'escola per haver fet una greu malifeta, podem lloar, no sé, la seva imaginació. 9è. Observa cares, gestos, silencis. Ell no ha rigut la broma i està prement els punys. Ella el mira a ell buscant assentiment i ell, en canvi, baixa la vista a terra. La comunicació és verbal en un percentatge molt baix. Si no som capaços d'observar la manera com actuen, ens perdem una bona part de la informació. 10. Disposa't a escoltar. Sobretot quan hagis preparat bé la conversa, corres el perill de començar a explicar el teu punt de vista, sense atendre abans a com ho veuen ells. Al capdavall, els pares no són mai a l'escola, sembla lògic que siguis tu qui informa, però si només xerrem, no ens situarem en la perspectiva adequada i en el pitjor dels casos no arribaran a dir-nos quin és el seu neguit i no podrem donar-hi resposta i marxaran descontents de l'entrevista. Sominteja, doncs, preguntes del tipus: com ho veieu vosaltres? Què us sembla el que ha passat? Us convenç això que us acabo de dir? Què hauríeu preferit que hagués fet? Aquestes preguntes, formulada amb l'interès de conèixer el seu punt de vista, que no vol dir necessàriament acceptar-lo, però quan hi hagi errors a esmenar-los, contribuirà molt a no caure en el monòleg. Començar bé no ens assegura encara que l'entrevista sortirà bé fins al final. Poden passar encara moltes coses. Segurament que amb el temps ho anirem fent millor. Però, sens dubte, començar malament ens ho hauria posat molt difícil.